quan ja hem optimitzat el nostre rebut elèctric, hem fet eficients els nostres consums i ja tenim una tarifa 100% renovable. Ara toca pensar en produir la nostra pròpia energia. I com ho farem? Doncs aprofitant l'energia solar que produeixen les plaques solars fotovoltaiques com aquestes. Estadísticament a Catalunya tenim quasi 300 dies de sol a l'any. Això vol dir que sumem més de 1.800 hores de producció anual. Amb la qual cosa, a Catalunya, lo normal és consumir i produir energia amb el sol. Les comunitats energètiques impulsen instal·lacions comunitàries, que són les instal·lacions més raonables, ja que la inversió que hem de fer per cada usuari és molt petita. La producció s'ajusta molt més a la demanda i arribem a aquelles persones que d'altra manera no podrien. L'energia arriba a casa teva a través de la xarxa elèctrica actual. No s'ha de fer cap cablejat especial fins a casa nostra. El que rebrem és una compensació administrativa a través de l'actual comptador digital que ja tenim a casa. I a final de mes, la nostra comercialitzadora ens farà una compensació hora a hora de tota l'energia que la nostra instal·lació hagi produït per nosaltres segons el coeficient de repartiment que tinguem assignat. Recordem que les plaques solars només produeixen energia de dia, amb la qual durant l'estiu estem produint entre les 8 del matí i les 8 de la tarda i durant l'hivern més o menys entre les 10 del matí i les 4 de la tarda. I per aprofitar al màxim la nostra instal·lació solar, hem d'intentar encaixar el màxim possible els nostres consums elèctrics a la producció solar. I és aquí on hem de tenir cura. Si no aprofitem l'energia que es produeix per a nosaltres, l'energia sobrant anirà a parar a la xarxa elèctrica. Això no és dolent, però rebrem una petitíssima compensació econòmica d'aquest excedent. Si amb petites modificacions d'hàbits, sempre que puguem, ajustem els nostres consums a les hores de producció solar, farem més sostenible el consum al deixar de comprar a la xarxa elèctrica, que és més cara i més bruta. Alguns aparells no es poden programar, com per exemple la nevera, que ha d'estar connectada tot el dia. Però després tenim aparells fàcilment programables, com la rentadora, el rentavaixelles, el vehicle elèctric o, millor encara, l'escalfament d'aigua calenta sanitària amb un aparell elèctric, perquè és un dels consums més grans que tenim diàriament. Produir energia amb la nostra comunitat energètica és importantíssim. Podrem garantir estalvi econòmic durant més de 25 anys. Reduïm les emissions. Podem garantir més resiliència climàtica. Tindrem, a més, menys dependència energètica exterior. Deixarem de cremar combustibles fòssils. I alhora estem produint la nostra pròpia energia. Les comunitats energètiques són la palanca de la transició energètica. Us animem a ser part activa de la vostra comunitat energètica.